Hola, espectadors i espectadores de Castelló Notícies. Fa 4 anys iniciarem aquest tipus de converses amb els candidats i candidates. 4 anys després es continuem amb el propòsit de millorar-les. Tots els candidats i candidates han estat convidats a participar en un termini concret i dins de la seva lliure elecció, 3 han acceptat la invitació i només un no ens ha contestat si acudiria o no. Les converses hem intentat dividir-les en 3 espais: preguntes, exposició lliure de cada candidat i l'explicació per què donar el suport. El nostre objectiu sols és fer-los arribar de la manera més directa les propostes dels candidats, però només vostès són els que de manera lliure decidiran i tindran la clau de l'accés a l'Ajuntament de Castelló. En les converses podrem visualitzar el que pensa Toni Avinyó dels impostos, la disposició dels carrers que podria fer Brian i la visió política que té Orte. A veure si se poden reduir alguns tipus d'impostos que se podran reduir, perquè si estem tenint un superàvit tots els anys important, significa que puguem tindre una baixada d'impostos perquè estan sobrats, si no, no té sentit tindre aquests superàvits tan elevats. Bàsicament, tots els carrers van direcció est-oest o sud-nord, perquè també així, en el que era l'antiga cartera, tots els carrers també van sud-nord a partir del Col·legi de les Monges. Aleshores ens trobem que hi ha que pegar. Crec que és l'única ferramenta on se pot treballar per a plegar, a millorar de veritat la vida de les persones. A més, també tractaran el tema del nom del poble, tant Toni com Brian, i Orte es referirà sobretot al tema de Respir, de com millorar el centre de Respir. En aquest moment jo no estic per la llavor ara de fer ningú canvi. Mantindre el nom de Castelló, a pesar de que està provocant una confusió en el que era o el que és Castelló la Plana. El pensar que el canviar-lo o no és molt difícil i el que hi ha que fer és veure com s'encaixa i si en algun moment hi ha alguna possibilitat de solucionar això, ja sigui solucionant els problemes que tinguem toponímics respecte als altres pobles, als altres Castelló, sobretot Castelló Plana. Jo, quan es reunim a l'equip, ens proposem anar a visitar el centre de Respir i dir que em va caure l'ànima als peus de veure com estan els nostres majors allí, però no perquè siguem maltratats, sinó per l'espai i com les treballadores i l'equip de direcció està treballant en unes condicions tan penoses que ens vam posar les mans al cap. També podrem veure en els vídeos a Toni Avinyó parlant de la seva experiència en la gestió de l'Ajuntament, de Brian parlant de l'economia local i d'Orte referint-se a la circulació als carrers. Ha estat dels 16 anys, ha estat 4 anys com a tenent d'alcalde i portat, conforme has dit tu, diverses seccions, com és Hacienda, Esports i Educació. Els nostres màxims problemes que vegem actualment és, per una banda, el despoblament, per l'altra, la falta d'activitat econòmica, i després hi ha el tema de qualitat de vida. També hem de ser capaços de conjugar les dues coses, o sigui, la sostenibilitat, per una banda, i el benestar del ciutadà de l'altra part. Per finalitzar, Toni ens parlarà de seguretat ciutadana, Brian ens parlarà del tema de l'habitatge per als joves i Orte tractarà el tema del treball en equip i en concret es referirà al seu equip. En aquest sentit, nosaltres, en el que és el tema de la seguretat en el carrer i en les cases, volíem estudiar, per mig de les forces de seguretat, sigui la Guàrdia Civil, sigui la policia local, incrementar la vigilància en les zones més conflictives. I, si és precís, posar en puestos determinats càmeres dissuasores per evitar que almenys la gent se senta vigilada i evitar robos en cases, robos en comerços o robos on tinguin que fer. Un casc històric rejuvenit
amb que la gent jove pugui viure aquí i instal·lar-se i no acabi movent-se cap a les exteriors del poble. Però mai ho haurà pogut fer sense comptar en el equip que tinc darrere. I des d'ací, donar-los les gràcies perquè han sigut valents de donar un pas endavant. Bé, doncs, ja ho saben, estan tots convidats a veure les converses senceres en les que n'hi ha molts més titulars i que esperem que siguin, sobretot, que siguin útils per a tots vostès per a poder fer una idea dels candidats i les seues propostes. Així que els esperem ací, a Castelló Notícies, i fins aviat.